Gràcies, senyor president. Mire, senyora Marco, lo seu és una broma. La política de vivenda que necessita la gent que està al carrer no és una broma, però lo seu és una broma. I l'esmena que han presentat és un insult. Això sí que és un insult. Jo he pujat ací i no he insultat a ningú, ni he difamat a ningú. Però aquesta esmena sí que insulta, traguen els diaris de sessions i mostren un insult. Però aquesta esmena sí que insulta la gent que està al carrer. Vostè està proposant que se posen una llista als primers els que ja estan en el carrer. I jo en la meva proposta el que dic és que aquells que estan en el carrer tinguin ja una vivenda d'acollida temporal en el que no es fixe cap lloguer. Com vol vostè que paguen el lloguer si estan en el carrer per no tindre diners, senyora Marco? No li pareix vostè una broma? I és una broma en la cara de la gent que més ho necessita, per no dir un insult. Vostè està insultant a la gent que està al carrer, amb els seus xiquets, que no tenen on anar, que van a casa de familiars, que no poden pagar, i diu que els va posar en una llista. Però quina classe de calanya són vostès? I ara sí que he utilitzat una paraula grossa. Quina classe de calanya són vostès? Això sí que és una broma. És una broma dir així que ens fan un consens de política urbanística quan en la seva esmena no se parla de política urbanística. Sap vostè on se parla de política urbanística? En els diaris se parla de política urbanística. El Pla General d'Ordenació Urbana d'Alicante s'arreglava en el bufete de l'hermano de Castedo. Ortiz se reunió con el redactor del Plan General de Ordenación Urbana a petición de Castedo. Castedo filtró datos del Plan General de Ordenación Urbana al futuro socio de su hermano. Castedo mantendrá el Plan General de Ordenación Urbana pese a sus irregularidades. La alcaldesa de Alicante cree que el caso Brugal acabará en nada. Ya veré. Escandalosas conversaciones de Castedo con Ortiz. Ella pedía y el promotor obedecía. Això no ho ha dit Compromís, eh? Això és la premsa lliure, que a no ser que vostès també se la vulguin carregar. Ah, se riuen. Ja voldrien vostès tancar-la o convertir-la en una cosa com Canal 9. Se riuen de vostès d'això, no? Hola, tronco, me voy de viajecito. D'això se'n riuen, no? Això és un insult a la ciutadania, lo que vostès fan, i tenen la cara dura de sentar-se així. I després diuen... Tenen la cara dura de sentar-se així després de tot això, perquè serà presumpte el delicte. Però les converses no són presumptes, les converses estan així. I tots hem sentit el que vostès, i hem llegit el que vostès han dit. I què han fet de la política urbanística? I a qui han beneficiat? A germans, a gatets i a gatetes, a empreses amigues del Partit Popular. Mentre els preus de la vivenda pujaven, mentre a la gent la tiraven al carrer, vostès estaven parlant amb els constructors, hola tronco, has-me un favor. Això és el que ha passat en aquesta comunitat. Per això així n'hi ha més vivendes buides, per això el preu de la vivenda així és més car, per això així a la gent la tiren més al carrer, per això així n'hi ha més pobresa i més paro, perquè vostès s'han dedicat a llevar-se els diners a sacaes, a les empreses dels seus amics. Ara, volien sentir-ho? Doncs així ho tenen, però no ho dic jo, que no seria un problema, evitar que no. Els 6 diputats insignificants que la gent ha votat, no seria un problema, ho diu la premsa, ho diuen els informes policials, estan els sumaris, les converses han existit i no les poden vostès borrar. I això és el que els té mal, que no els poden borrar ni poden borrar d'un plomazo la democràcia, almenys en el que respecta a la llibertat d'informació i d'expressió. I això és la cunya que vostès tenen en la sabata. I aleshores no me vinga vostè a mi a dir que així venen vostès a fer consensos. No venen a fer consensos. No és un consens insultar a la gent que està al carrer i dir-li que la posen la primera en una llista a pagar un lloguer que no poden pagar, perquè no hi ha renda garantida de ciutadania, perquè vostès no tenen diners. No diga vostè així que vostè té recursos perquè ho diu un ministeri, perquè el ministeri el que repeteix és les mentides que vostès conten quan el senyor Vela va plorant per els racons, perquè ja no sap què dir ni què fer, no sap què fer en el forat que té. Què ve vostè així a dir? Què ve vostè així a impostar? Quina demagògia ve a vendre-nos així en esta trona a dir que els ha votat més del 50% dels valencians? Mentira. Els ha votat més del 50% dels valencians que han votat, que no és exactament el mateix, però vostès fan una mentira de qualsevol... No, no és el mateix, és que no és el mateix, és que els que no voten també són valencians, o no? Ah, vale, doncs vinga, un poc d'aritmètica. Jo no dic que no siga legítim el seu resultat. Ara, jo també, els vots
Es donen la majoria, però no es donen la raó. La raó se defensa en paraules, la raó se defensa en arguments, i d'aixòs vostès no en tenen, perquè no tenen ni raons ni arguments, i perquè no poden, acabe, senyor president, anul·lar algunes asseveracions de la premsa, algunes investigacions, i des de luego no poden anul·lar encara l'estat de dret. Gràcies.